El día a día de un alcalde así a Massalfassar és vindre el primer i anar-se l'últim. És treballar molt humilment i és atendre pràcticament a qualsevol hora que ve un veí, atendre-lo així al despatx i mirar les instàncies que fan els veïns, les reclamacions, i estar damunt de que totes aquestes xicotetes coses que a vegades no se veuen, donar-les solució. En el balanç que se fa d'estos 4 anys del govern Compromís, que és la primera vegada que hem governat a Massalfassar, que havíem estat 24 anys governats pel Partit Popular, jo crec que el canvi ha sigut significatiu. Hem començat perquè l'administració l'hem organitzat i l'hem ficat electrònicament i tots els passos se poden fer ja a través de l'administració electrònica. Hem ficat el sistema de Gestiona, el qual ens dona una garantia de transparència total, i dir que dins de la legislatura que estem fent hem portat a cap actuacions per valor d'1 milió d'euros gràcies a les subvencions i a les inversions que hem fet des de l'Ajuntament. Aquestes inversions s'han fet en obres que no són faraòniques, que són més xicotetes, però que són molt importants per al dia a dia dels veïns de Massalfassar. Hem fet el camí del Buixet en Blasco i Banyes, l'hem fet aquest tros que estava molt malament, l'hem fet nou. Hem fet també una sala polivalent, hem fet una sala de biblioteca nova, una sala d'estudis, hem ficat també en sanejament, hem arreglat la remodelació del sanejament en Blasco i Banyes, de les àuies fecals, llavors de les àuies que anaven a la sèquia. Hem treballat en el carrer Major, que l'hem acabat, el carrer Major i el carrer a la Mar, de les quals les 140 cases que n'hi ha en tots dos carrers s'han beneficiat avui d'un sanejament nou i d'una divisió que en el poble feia falta a través del tràfic, ara és tota una divisió. I hem fet cosetes molt més xicotetes que hem anat fent i que tenim ara en projectes també per acabar la legislatura, un parc que anem a fer i anem a fer també la casa de l'ambulatori nou del metge, l'anem a fer en el centre de dia, del qual ja està els diners de diputació, els hem pegat ahir, perquè s'acabi en el pròxim any. I sobretot dir que el més important que serà si està en marxa per aquest govern i per als veïns de la localitat és el pla edificant, que és un pla que el qual estem portant i treballant des dels tècnics perquè des de la Conselleria de Cultura ens doni els diners perquè el col·legi s'ha quedat xicotet i serà necessari canviar un poquet l'aspecte del col·legi, que és molt vell, i aquí fer la seva ampliació. El pas de Compromís a l'Ajuntament de Massalfassar ha sigut una cosa molt important, ja ho dia per l'administració electrònica que hem fet, però sobretot perquè estem al costat dels veïns, al costat dels problemes i al costat de buscar solucions que antes no se buscaven.